Col·legi Sant Pau, vam entrar en el pla d'entorn cap al 2006, deu fer uns 2 anys i mig. Vam entrar amb una petita activitat, com una mica tastolletes, provant a veure què era això del pla d'entorn quan ens ho van proposar. L'experiència va ser positiva i a partir d'aquí, fa 2 anys, ja vam començar amb més activitats, fins a aquest tercer any que considerem que amb el tot seguit d'activitats que han fet fem una valoració positiva. La participació és bona i l'objectiu és no fer moltes activitats, sinó que les que fem ampliar-les amb gent. Vull dir que en tenim molts, però no ens conformem amb la gent que tenim, ampliar-ho a més. Ha ajudat a cohesionar, som una escola molt petita i això encara l'ha cohesionat més a nivell de grup. La participació també de l'alumnat, que és una altra experiència, també una altra descoberta que hem fet tots plegats del mateix alumnat que participa ensenyant el cas dels tallers d'informàtica per a les famílies o amb el taller de ràdio que van fer concretament un programa de ràdio des del nostre institut. Això ha estat un èxit rotund i bé, amb una voluntat ferma de continuar, d'aprofundir, de millorar, d'ampliar, tot per allò que dèiem abans, per l'educació dels nostres nois i noies, perquè són el nostre futur i, per tant, hem de vetllar per ells. És la nostra feina i també la nostra convicció. L'escola Rubió i Ors enguany és el primer any que hem format part dels plans d'entorn. Llavors hem entrat amb molta energia. Una de les activitats que hem fet ha sigut el projecte DALT, que està destinat a nens de cicle mitjà. Vam creure oportú també a veure si ho podríem fer les famílies, perquè com parla de l'alimentació infantil i creiem que és un tema molt important, llavors vam posar en contacte amb la Facultat de Medicina i vam dir a veure si ho podien fer les famílies. Dintre el programa que fem nosaltres d'educació en alimentació a les escoles, es va veure que feia necessari entrar també en l'educació en els pares dels nens que fem la intervenció. Vam una mica estructurar el mateix que fem amb els nens, primer una part explicativa, on els dèiem els conceptes importants d'alimentació, del que havíem triat. Vam introduir una part que no havíem fet amb els nens, que és una mica una lectura d'etiquetatge, oi? Si aquestes sopes que porten verdures i que els diuen amb els pares això porta verdura i ja n'hi ha suficient, doncs vam fer-los la lectura de lo que volia dir això, que no era la part d'aliments que necessitaven els nens. Tot podem dir que ha funcionat molt bé. En total, en aquests plans d'entorn de la nostra escola han participat 144 alumnes i l'any que ve esperem ampliar. També tenim pensades fer alguna activitat nova, com la punta de coixí, com fer una coral a l'escola, com també veure si podem iniciar allò del teatre i les activitats que hem fet enguany, ampliar-les, principalment l'estudi assistit i allò de la biblioteca. I allò de la Martina Contacontes i el taller també ampliar-ho en tot el parvulari. Nosaltres en fem una valoració molt positiva perquè així ens ho han fet arribar a tots els centres educatius que hi participen des del primer dia i el fet que s'hi hagin apuntat tant altres centres ha sigut perquè els primers centres que van iniciar el projecte ho van valorar molt positivament. Nosaltres fins ara estem molt contents, això no vol dir que no hi hagin vist que tenim algunes qüestions que cal millorar, com per exemple és que pel curs que ve volem començar les activitats al mes d'octubre, perquè enguany ens hem trobat que algunes activitats han començat una mica més tard, això interfereix una mica en la vida dels centres, per tant és un punt que nosaltres ens hem posat per millorar pel curs que ve, començar les activitats totes al mes d'octubre, o sigui fer les activitats des del mes d'octubre fins al mes de maig. Ara, la valoració general és molt positiva i això no és que ho diguem nosaltres, sinó que ja ho heu vist en tots els centres que hi participen, la valoració que en fan. De cara al curs vinent, les línies de treball que hem iniciat, l'objectiu és consolidar-les i llavors engegar-ne de noves, tant dins de l'horari escolar com activitats extraescolars i sobretot treballar molt la participació de les famílies i el contacte de les famílies amb el centre educatiu. De cara al curs vinent volem mantenir les activitats de taller de ràdio, d'informàtica per a les famílies i ens estem plantejant i estem treballant concretament per poder tenir una
emissora de ràdio al centre, en què emeti unes hores determinades a la setmana, unes hores del pati. Bé, ho hem d'anar veient, però bé, volem continuar entre moltes altres activitats en aquesta línia. També els tastets d'ofici, també l'hora escolar, també totes aquestes activitats volem continuar en aquesta línia. No fem plans de futur a llarg termini, nosaltres fem futur molt immediat i per tant nosaltres el que fem és que el que tenim consolidar-ho. Sempre pensant que siguin activitats que potser a la llarga poguessin arribar a funcionar soles, que creïn una dinàmica que per si soles puguin funcionar. L'hora escolar és un exemple, funciona gràcies a la iniciativa de l'Institut d'Horticultura, però que a la llarga pugui ser una activitat autònoma. Per tant, és consolidar el que ja tenim. Ampliar, estem oberts a teatre, i estem plantejant també cant coral, i estem plantejant altres activitats puntuals, però sobretot mantenir el que ja tenim.